l'espectacle Nautilus de la companyia La Baldufa ha omplert de fantasia submarina la plaça del casal de Valldoreix aquest diumenge. Oh, això és el Nautilus, el carrusel del mar. Si voleu pujar, sol heu de cridar al capità i dir capità, capità! Un carrusel propulsat pels pares, que pedalant han posat en marxa l'entreteniment dels més petits, que han pogut jugar també els juganots. 20 jocs gegants tradicionals com el penjat, quatre en ratlla, pesca o bitlles. Una combinació que ha entretingut a grans i petits de tot Valldoreix.